el Consell Polític sobre Governança i Finançament dels Governs Locals té claríssima importància en un moment de canvi social. Concretament en un moment on la ciutadania demana la participació en les polítiques públiques, en un moment on no podem parlar de competències exclusives, atès que tenim espais compartits, les diferents administracions. Per tant, considerem que és un dels consells estratègics per abordar com en un futur nosaltres podem alinear aquelles polítiques que s'han de desenvolupar a nivell local, a nivell regional, a nivell nacional, però també a nivell mundial.